El passat mes de juliol, l'artista garrotxí Enric Rubió va inaugurar una exposició individual a Midori-shi, al Japó, molt a prop de la ciutat de Fukushima. La mostra va basar-se en 40 obres de temàtica paisatgística, d'indrets de la Garrotxa i de Girona. A aquesta hora, Enric Rubió ens acompanya al plató de les notícies. Benvingut. Hola. La mostra al Japó no ha estat únicament artística, hi havia molt de fons solidari. A on ha destinat exactament un percentatge de les vendes que ha pogut fer amb els quadres? Bé, aquesta exposició, com t'explicava abans de Llosa, s'ha destinat aquest percentatge a dues guarderies i inclús a víctimes de la catàstrofe del tsunami de Fukushima. Famílies... O sigui, familiars, nens, sobretot nens que van quedar sense pares i, en fi, no sé. Durant aquesta visita, durant la presentació de la mostra i durant els dies que vostè ha estat allà, ha tingut l'oportunitat de compartir amb la societat japonesa la cultura olotina, garrotxina, que es pot contemplar almenys el patrimoni paisatgístic a través dels seus quadres, i també la catalana. S'ha sorprès de com la societat japonesa coneixia la cultura catalana, no és així? Sí, gratament, ens vam sorprendre molt gratament perquè són grans coneixedors del nostre país, o sigui, sobretot de la Barcelona gaudiniana, de tots els artistes catalans els tenen molt presents, Dalí, Cadaqués, Figueres. És una cultura que realment ens va gratament sorprendre per els coneixements que tenen de l'art i del nostre país. També ha pogut interactuar amb un grup d'alumnes d'una de les escoles a qui anaven destinats els fons de la seva mostra. Què han fet exactament? Vàrem actuar amb aquesta escola que es deia l'Escola Takenoko, que era una escola de Midori-shi. Vàrem realitzar amb la mainadeta un mural de grans dimensions que més tard ells el varen penjar a l'escola i va ser 2 dies molt divertits amb la mainada. Ara estem veient imatges amb aquest grup d'alumnes, no sé quantes classes hi eren? Hi havia, Déu-n'hi-do, hi havia bastants de grups, des de molt petitets fins a uns 7-8 anyets, perquè eren guarderies, eren escola-guarderia. Li va sorprendre també la seva vis artística? Sí, va gratament sorprendre, però molt, perquè a més ens van rebre allò amb una bienvenida d'aquestes que ells van apuntar, en fi, va ser una cosa molt maca, una experiència molt positiva. Vostè ha visitat aquella zona, la zona d'influència de Fukushima, després de la catàstrofe. Quins són els ànims que s'ha trobat de la societat japonesa? S'ha pogut reprendre, recomposar d'aquesta catàstrofe? Sí, ells mica en mica van fent passes i s'ajuden moltíssim a lo que és els treballs de sobretot solidaris. Llavors ells el que sí que tenen present és que s'han d'ajudar, ja ho tenen com una cosa institucional i llavors ells fan el dia a dia normal, corrent i bé, tot molt pausat però sense cap mena de pausa, vull dir que no, molt bé. La relació amb Midori-shi, la població que vostè va visitar sobre aquella zona, diguéssim, d'influència de Fukushima, no ha acabat. La relació continua, si no m'equivoco. Sí, perquè la meva representació japonesa, tindrem altres exposicions allà, vol dir que aquesta ha sigut el primer cop, l'acte, diguéssim, inaugural meu al Japó amb aquest tipus de representació, i anirem voltant per diferents llocs del Japó. Llavors, l'any que ve suposo que em trobaré en un altre lloc. Sí que hi tinc una relació molt especial amb ells, perquè he fet molt bona amistat, sobretot amb els directors d'aquesta escola, els senyors Kuni, en fi, hi ha bona relació entre ells i encara mantenim el contacte per e-mail i per internet. Ells també vindran cap aquí? Jo els he invitat perquè puguin venir, perquè puguin conèixer Olot, el tarannà de la nostra ciutat i una mica l'art i tot plegat. Molt bé. Doncs Enric Rubió, gràcies per estar aquí a explicar-nos aquesta experiència i demostrar-nos que l'art també pot emocionar, en aquest cas, per la seva vessant solidària. Moltes gràcies.